El nostre planeta, la nostra salut. Sota aquest lema es commemora aquest any el Dia Mundial de la Salut, un dia en què l'OMS centra l'atenció mundial en la interconnexió entre la salut del nostre planeta i la salut dels éssers vius que hi habitem i evidencia la necessitat de crear societats saludables en un planeta saludable. A l'ICS tenim molt clara aquesta connexió i, per tant, el nostre interès en la protecció del medi ambient és doble. Per una banda, l'activitat sanitària genera molts residus i dona lloc a impactes sobre el medi ambient que cal minimitzar. Per l'altra, tenim clar que una bona salut ambiental actua com a agent de prevenció de malalties i ajuda a millorar la salut de la població. Per tant, tenir cura de la qualitat ambiental dels nostres centres és la nostra prioritat. Les principals línies estratègiques de l'ICS en medi ambient i salut ambiental consisteixen en disminuir la quantitat de gasos d'efecte hivernacle que emetem, la quantitat de recursos naturals que consumim, de residus que generem, i tot això repercuteix en una millora de l'entorn immediat i llunyà de les persones, que aconsegueix també que la seva salut millori i la qualitat de l'assistència segur que sigui molt millor, perquè la salut general és molt millor també. Seguint aquests dos eixos, hem impulsat diverses accions i projectes, com per exemple la certificació EMAS, que garanteix la sostenibilitat dels nostres centres, la digitalització per a una millor gestió de residus sanitaris perillosos o les polítiques per promoure l'estalvi de paper i plàstic entre els i les nostres professionals. A més, l'ICS aposta per l'energia verda en tots els seus vessants. Hem incorporat una flota de vehicles elèctrics com a aposta per la mobilitat sostenible. Hem contractat electricitat 100% verda per als nostres centres. Apostem per la generació d'energia fotovoltaica gràcies a la instal·lació de plaques solars i controlem i gestionem l'energia consumida en els edificis per aconseguir cada dia ser una mica més sostenibles. El meu missatge per al Dia Mundial de la Salut és que la cura del medi ambient no és una cosa llunyana o per les generacions futures o una cosa etèria, sinó que repercuteix directament en cadascun de nosaltres i en la nostra salut. Si a través de les nostres accions cuidem el planeta, estem cuidant també la nostra salut.